demanat tot el que hi ha. La gastronomia de Padang o gastronomia de Minang és la cuina del poble de Minangkabau, de Sumatra Occidental, a Indonèsia. Es troba entre les cuines més populars del sud-est asiàtic. Es coneix a Indonèsia com Masakan Padang, amb motiu de Padang, la capital de la província de Sumatra Occidental. Es serveix en restaurants propietat principalment de Perantanau, migrants Minangkabau, i és omnipresent a les ciutats d'Indonèsia, també als països veïns de Malàisia i Singapur. Aquí tenim el gulai tungan, que són tendons estofats, el pollastre amb curri, llet de coco i espècies, el rendang, que és carn de vaca estofada moltes hores amb coco, xili, gingebre, és el meu favorit. Les verduretes, col, coco i mongeta verda. Això es diu ikan goreng, és peix a la brasa, maceradet, també està brutal. Per a plorar, ja ho veureu com me cau la llàgrima. Això són ous de tonyina, estofadets. Els dos xilis, l'igi sambal i l'altre, que no me'n recordo com se diu. Això és panxeta de vaca estofada, el greix, estofat amb el seu greix, espècies. I això és fetge de vaca. Com podeu veure, molts menuts a la gastronomia de Padang. La gastronomia de Padang és famosa per l'ús de la llet de coco, el xili picant. Consta de 3 elements principals, el gulai, que és el curri, el lado, que és el bicho, i el barem, que és l'arròs. Entre les tradicions culinàries de la cuina d'Indonèsia, la cuina dels Minangkabau i la majoria de la cuina de Sumatra denoten influències de l'Índia, de l'Orient Mitjà, amb plats cuinats amb aquesta salsa de curri, la llet de coco, l'ús intens de les mescles d'espècies. Als restaurants, als establiments d'alimentació de Padang és molt habitual menjar amb les mans. Normalment te proporcionen el kobokan, un bol d'aigua de l'aixeta amb una rodanxa de llimona. Vam començar a menjar tota hòstia, provar els xilis aquests, i els plats en si ja són picants, però això és un punt extra. És el que ho acaba d'arredonir tot, és el fil conductor, el xili aquest. Com veieu, una tècnica molt senzilla, vas fent els montets, vas fent les rodonetes, sí, pica del copón. Si se te'n va una miqueteta de la mà amb la cullerada, se nota. El pollastre cap a dintre, amb ossos, se desfà. Pràcticament tot aquest menjar porta moltes hores de bullir. Nosaltres a la nostra gastronomia antigament fèiem servir molts els vinagres, els adobs, els escabetxos. Aquesta és la seva manera de mantindre el menjar en bones condicions moltes hores. Un festival per a la pila. I els ous de la tonyina estofats amb coco, brutal. No els havia provat mai, una cosa nova, textura esponjosa, però tupida, densa, i amb un gust molt penetrant. Al ser tan esponjós, els líquids, el coco, les espècies penetren moltíssim a dintre. Com que la majoria de la gent de Minangkabau és musulmana, la cuina Minang segueix la llei dietètica halal. La major part de la seva proteïna s'obté del pollastre, del búfal d'aigua, cabra, xai, ovelles, aus, peixos, ous. I aquest peixet també pica el que no està escrit. Les matar callant.
les ulleres de la suor. No em puc tocar la cara. Una de les parts que a mi me mole mogollon d'aquest tipus de cuina és que treballen moltíssim amb els menuts, s'ho mengen tot. Totes les parts de l'animal. Tenen uns plats exquisits amb cervells de tot tipus d'animals, amb els peus, amb els tendons, tot. El peix i el marís, en canvi, és molt més popular a les ciutats costaneres del Sumatra Occidental. Sovint se fan a la brasa, amb la salsa picant, amb xili o amb curri macerats. El peix, les gambes, la sípia, pràcticament se cuina tot amb els mateixos macerats o els mateixos estofats. La majoria dels aliments se mengen amb l'arròs calent, al vapor, o arròs comprimit, se diu catupec. Està premsat i el foten dintre d'unes fulles de banana. Les verduretes molt especials i xules que tenen per aquí és la de l'arbre del pa, la col, el gulai. La fruita de l'arbre del pa crec que es diu mal dit jackfruit. I aquí, el millor per l'últim, el rendang. Ja era un dels meus preferits temps enrere. Un estofat moltes hores, fins que se fiquen tacos molt grans de carn, es bull i rebull fins que pràcticament se desfà. I per acabar, dit que hi ha tres tipus de restaurants, un dels quals te fiques i tries el plat, t'emportes el teu plat i te'l menges, un altre dels restaurants els tries els platets com aquest que estàvem i te'ls fiquen al mig, i l'últim te fiquen tots els plats al mig i el que toques el pagues. Deserts, no? Deserts. What a good dessert. Yeah.